Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, on estem coneixent els diversos premiats de la passada edició dels Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona. Avui coneixem Somriu Fest. Somriu Fest és un festival cultural produït per a descentralitzar i democratitzar la cultura, apropant-la, de fet, a entorns rurals i espais vulnerables o sense equipaments culturals, i és un dels premiats doncs, de la passada edició dels Premis Emprèn 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui volem saludar a les seves impulsores, la Clàudia Mela i l'Aida Mayor. Benvingudes i enhorabona, en primer lloc, doncs, per aquest reconeixement. Ara jo feia unes pinzellades doncs, del vostre projecte, però qui millor que vosaltres per a canals el pugueu explicar. Moltes gràcies i bon dia. Bé, al final, sí, ho has dit molt bé, Somriu Fest és un festival que aglutina tota l'essència de les Terres de l'Ebre, per això diem que és el festival cultural d'allà baix, no? I la idea és portar la cultura a indrets rurals de casa nostra, en aquest cas de les Terres de l'Ebre, i intentar que funcioni com un aparador que condense tota l'essència de tota la cultura que tenim a les Terres de l'Ebre, que no és poca. Alguna cosa a afegir, Clàudia? Bé, al final sí, com dia Aida, nosaltres mesclem, m'on vam donar compte quan començàvem a crear el projecte, que hi havia com dues cultures molt diferenciades a les Terres de l'Ebre. Per una banda teníem molt la cultura popular i per altra teníem la cultura contemporània, no?, que estava creixent, aflorint dins del territori. Però entre elles dues com que no confluïen, no?, com que el públic que hi havia a la cultura popular només era consumidora de la cultura popular, en canvi en la cultura contemporània també tenia com un públic molt diferenciat, no? Llavors Somriu també creix una miqueta d'esta voluntat de fer confluir aquestes dues cultures, per això tenim com dos itineraris molt diferenciats, un és los sediments, que és lo de la cultura popular, i l'altre afluents, que és de la cultura contemporània, i la idea és això, no?, que se mescli entre elles i crear una miqueta un diàleg intergeneracional que creiem que és super bonic i que la veritat que funciona molt bé quan passa. On esteu ubicats? On proveniu i quant de temps porteu ja en marxa? Estem ubicades a Aldover, és un municipi de les Terres de l'Ebre, un municipi rural d'uns 800 habitants aproximadament, i estem a la platja fluvial i el bosc de Ribera d'Aldover, que és la platja fluvial més gran de la comarca, però a la vegada, tot i ser la més gran, és un paratge natural idíl·lic que des d'aquí invitem a tothom a poder-hi anar, però que és gairebé desconegut, no... Sí, la gent no el coneixia. Per exacte, fins i tot la gent local, no? Llavors estem ubicades allà, just farà un mes han fet la segona edició. Somriu té una vida molt curta, però la veritat que sempre diem el mateix, no? Una vida molt curta però molt intensa, perquè han anat passant moltes coses. És veritat que Somriu, la seu del festival és allà, a la platja fluvial, creiem que és el lloc idoni perquè ha estat justament al costat del riu Ebre i l'eix vertebrador de tot el projecte és precisament el riu Ebre, però també aquest any hem impulsat un nou subprojecte dintre del festival, que és la Gira de Goteig, i és una gira de tres jornades que passa per tres municipis de les Terres de l'Ebre, una mica en la voluntat, nosaltres diem, no?, que cada parada de la gira és com una gota que va sumant a aquest riu que seria el festival, i la gira aquest any ha passat per Roquetes, per Amposta i per Arnes, i la voluntat de la gira és moure-la per diversos municipis, tot i que la seu del festival sempre sigui Aldover. Què recordeu dels inicis d'aquesta idea, d'aquest projecte, i com us vau sumar l'una a l'altra? Clar, nosaltres comencem en companyia, som una companyia d'arts escèniques, som Sia Sinergia, i bueno, tenim obres de teatre, tenim tallers, fem classes, i bueno, des de la companyia vam començar a impulsar-ho, doncs això fa... Clar, que ho portem en marxa doncs, fa dos anys, però realment que treballem fa doncs, gairebé quatre com a mínim. Al final és un treball de final de grau d'AIDA. I res, al final nosaltres sempre diem el mateix, com a companyia sempre treballem en valors per fer cultura de les Terres de l'Ebre, i per a les Terres de l'Ebre volíem com evitar la fuga de talent, no?, que és sempre tothom marxa a Tarragona, Barcelona, Girona, no?, però i al final tenim molt de talent local també, i neix una miqueta d'això de fer cultura a casa nostra, bàsicament. Molt
important el producte local, no? De quilòmetre, de quilòmetre zero. Us vau decidir, doncs, presentar-vos, no, als Premis Emprèn. Com va ser aquesta experiència i sobretot el rebre el reconeixement, el premi? La veritat que ens han presentat els premis i tot i que si diuen Premis Emprèn, és a dir, que han de ser projectes o embrionaris o en una curta vida, no? Pensàvem que encara érem com molt massa embrionaris, no? Al final només teníem una edició, però de totes maneres vam decidir llançar-nos a la piscina i va ser una experiència bonica, perquè quan ens ho van dir, la veritat que no ens ho esperàvem gens, és a dir, va ser molt guai. Va ser el primer premi que vam guanyar, el primer premi que o reconeixement que va obtenir Somriu, i la veritat que va estar molt guai. Sempre és, per molt que tu estigues convençuda de que la teva feina sí que està donant fruits, sempre és important, no?, almenys per a nosaltres, tenir este segell, este reconeixement, perquè és com que t'anima a continuar per en este camí, no?, que és com que et dona la sensació que estàs fent una bona feina i que has de seguir per aquesta línia. Llavors, este segell per a nosaltres va ser molt important, va ser el primer i no està l'últim, però sí que va ser el primer, i això sempre fa una especial il·lusió. Un impuls d'energia, no?, de reconeixement de la feina feta i, doncs, per poder continuar endavant. Des de la vostra pròpia experiència, quin missatge, quin consell podríeu donar a aquells que ens estiguin seguint i, doncs, que es trobin en un punt també, doncs, de donar el pas, d'emprendre el seu projecte per als nous emprenedors? Jo crec que al final, crec que la clau és sempre tindre com un equip ben format i que tingueu com unes idees clares, no?, de on vol anar i no tindre pors. Al final és com, clar, hi ha moltes coses dins del camí que no surten com t'esperes o que, bueno, que tens, passen coses, en qualsevol projecte passen coses, no? Però crec que és com molt important això, tindre com un, bueno, com un equip sòlid de i tirar-ho endavant sense pors i sense, no? Jo crec que... Què diries? Sí, jo crec que una cosa que no vol dir que sigui la clau en tota la vida i que nosaltres tinguéssim la resposta absoluta, però crec que una cosa que ens ha anat molt bé a Clàudia i a mi és que ens hem atrevit sempre. Des que vam crear la companyia, nosaltres vam fer el primer bolo de la companyia l'any 2020, el 7 de març, una setmana després ens tancaven a casa, però tot i així no vam parar en cap moment, no? Òbviament vam parar els mesos que havíem d'estar tancades a casa, però inclús des de casa vam continuar creant i donant-li forma al nostre projecte, que en aquell moment era la companyia de teatre o d'arts escèniques. Però després, en tot el que hem anat fent, no hem tingut temor, no? Ens hem llançat, tal com dia Clàudia, i hem tirat endavant el projecte. Després ja podem recular, després ja podem rectificar, però si tu tens un gran projecte, però per temor te'l deixes al calaix, fins que no estigui perfecte, no el vull llançar, clar, no, és que la perfecció mai arriba. Llavors, jo bueno, crec que... al final nosaltres, vull dir, contínuament anem rectificant coses que veiem que no funcionen i que pensàvem que funcionarien superbé i després dius, doncs pues no. Doncs jo crec que l'important és tirar el projecte, òbviament un projecte que tingui una forma ja bastant, no consolidada, però sí que en unes bones bases. Però sí, tirar el projecte endavant i després ja les coses van sortint. A poc a poc. Doncs a Clàudia, Mela i Aida Mayor de Somriu Fest, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver compartit amb nosaltres, doncs, aquesta experiència i aquest projecte que tira endavant, i enhorabona, doncs, novament per aquest reconeixement i aquest premi. Moltes gràcies a vosaltres. Ja sabeu, doncs, la Diputació de Tarragona impulsa aquesta nova edició dels Premis Emprèn amb l'objectiu de fomentar l'esperit emprenedor i també, doncs, contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb la generació d'ocupació de qualitat i la retenció del talent existent al nostre territori. Hi trobareu més detalls, de fet, a dedipte.cat. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.